En el grup tercer de la segona divisió B, Cari creu avui el Narcís Sala, mentre que el Sant Andreu ha sumat la segona derrota consecutiva a l'Espanyol B, ha sumat la segona victòria seguida. Els blanquiblaus s'han imposat per 1-2. Els de Rubi han dominat i han merescut la victòria. Els andreuencs han fet un pobre partit i s'han escoltat crits en contra de Jaume Creixell. El partit ha estat molt mogut, sobretot en els primers 25 minuts, quan s'han marcat els 3 gols. El primer ha estat aquest de Palanca en el minut 8. El Sant Andreu ha reaccionat i només 3 minuts més tard Godino empatava. Però l'Espanyol B s'ha tornat a avançar en el minut 22. Zamora, al segon pal, feia justícia al domini dels blanquiblaus. El jugador més perillós del Sant Andreu, Godino, hagués pogut empatar abans de la mitja part. Després del descans, els de Rubi s'han defensat i han pressionat molt bé, i al contraatac haguessin pogut sentenciar. Al final s'han escoltat crits demanant la dimissió de Jaume Creixell. I tots aquests que criden ara, després aplaudiran. No te n'oblidis mai que el Jaume l'únic que té és dignitat i amor propi. I això no pot ningú amb mi. Jo sóc un empleat del club i estic a la disposició del club. Però també et dic una cosa. Ningú amb 37 anys ha pogut fer la meva dignitat. I com més hòsties em foten, més m'aixeco. El resultat inclús és curt, perquè hem fet un plantejament que ens ha sortit tot perfecte. Els nostres jugadors han fet un gran partit i ja no només diria a nivell tècnic i tàctic, sinó inclús a pilota parada, no? El pitjor del partit han estat les agressions de Rodri sobre Márquez, que han arribat quan faltaven pocs minuts pel final del partit. L'àrbitre del partit, Barberà Fuentes, ha expulsat el defensa del Sant Andreu. Rodri ha perdut els nervis i ha donat una puntada de peu a Márquez quan aquest estava a terra. Rodri ha deixat el camp, però no ha marxat cap als vestidors i ha tornat a agredir a Márquez quan el jugador tornava al camp, ja recuperat de la primera agressió. Tot i els moments de tensió, els fets no han anat a més. Un cop acabat el partit, el president del Sant Andreu, Joan Gaspar, ha obligat el jugador a demanar perdó. Que la situació, quan es té tanta ansietat, tants nervis, tanta necessitat per treure partits, fa que una persona es comporti d'una forma poc correcta. Quan Javi Márquez estava tornant cap al camp per la banda, ha sortit, l'ha agredit, i ara ha vingut al vestidor a demanar disculpes i hem intentat que aquí acabi tot. Llavors està mal fet i tindrà una sanció econòmica i tindrà una sanció normal, però em sembla que també he vist que havia anat a demanar-li disculpes.